qualsevol dubte que tingui de la casa, si no l'explica la noia que està aquí, doncs no hi ha res. És que fa jo que visit tant tot el que fa. S'ha d'explicar per què. És que me'n recordo un titani de l'altre any. Per què no invitar-nos a l'altre any? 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 Per què no invitar-nos a l'altre any?